us convidem a descobrir el Museu Botànic Mar i Murtra, que ofereix, a través de la visita als exemplars botànics més destacats del jardí, l'oportunitat d'aprofundir en l'interès pel regne vegetal, la seva importància pel planeta, la ciència al voltant de les plantes i la meravella i fascinació pel medi natural que ens envolta. Us convidem a gaudir dels seus meravellosos exemplars, dels milers d'espècies vegetals que conté i a portar la vostra experiència Mar i Murtra encara més enllà.